Em dic Montserrat, tinc un càncer de mama. Primer vam fer la cirurgia, després vaig passar als oncòlegs i els oncòlegs em van dir radioteràpia. I em va dir a finals del mes de setembre s'inaugurarà aquí, a Granollers. Però a vostè encara potser no li toca, així, això és el que em va dir. Ara hi vaig quedar parada quan em van dir que vingués, vaig dir, oh, això vol dir que va en marxa, que va bé. Aquest centre s'emmarca dins de l'aliança estratègica de l'Hospital Clínic de Barcelona amb els hospitals que diem de l'eix C17, no? Que és l'Hospital de Granollers, l'Hospital de Mollet, Vic i Sant Celoni. Aquest centre farà que aquestes pacients es puguin tractar a Granollers evitant molts desplaçaments. Penseu que el tractament de radioteràpia és un tractament que dura una setmana o fins a 7 setmanes, que és cada dia de dilluns a divendres i que són uns 10-15 minuts de tractament. La mitja són unes 3-4 setmanes. Això vol dir que la pacient cada dia s'ha de desplaçar fins a Barcelona, fer el tractament i tornar. És un avantatge perquè venir des de Sant Celoni a Granollers és mitja hora, encara no? I anar a Barcelona tenim una hora. I és més engorrós. Penseu que són pacients que no estan al 100% d'estat de salut, eh? Són pacients que reben altres tractaments i això impactarà molt en la seva qualitat de vida. Bueno, l'últim cop agafa aire i aguanta. Aquest centre disposa de 2 acceleradors lineals d'alta energia, també té un TAC d'altes prestacions i també tindrà consultes externes. És un centre que és bessó amb el centre que tindrem al clínic, és a dir, nosaltres som un servei amb 2 seus. I excepte els pacients que no s'han de desplaçar, tot l'altre es pot fer en els 2 centres.